Joan Paüls és un terrassenc que vol dirigir un curtmetratge com a projecte final d'un màster de direcció de cinema que ha cursat en una universitat de Londres. El film es titula One Way Flight, vol sense tornada, i tindrà una durada d'uns 12 minuts. Narra una història real dels anys 90, la d'una noia que agafa un avió amb el seu bebè. Durant el vol de Colòmbia a Miami, el nadó no es mou ni plora, i això aixeca les sospites d'una hostessa. La situació és tan sospitosa i tan clara que al final li obliguen a ensenyar el bebè i es descobreix la veritat, que és la noia aquesta no és la mare, no era la mare del bebè, i el bebé estava mort i ple de drogues a dins del seu cos, i és el que utilitzaven algunes màfies del cartel de la droga a Colòmbia per transportar droga de país a país. Ja tenen la localització principal, l'avió, on passa el 90% de la història. Un simulador d'avió abandonat que vaig trobar pel countryside de Londres, per les zones així més apartades de la ciutat, i la gent d'allà és molt maca i ens deixarà utilitzar-lo gratuïtament. El càsting també està tancat. 30 o 35 figurants que seran al passatge, 3 actrius principals i un actor secundari. Del repartiment destaca una estrella colombiana de colabrots que viu actualment a la capital del Regne Unit. Podem comptar amb la Mònica Lopera, que és una actriu colombiana molt famosa a Colòmbia. Li va encantar el projecte i va decidir participar-hi per un cost molt baix. La campanya de micromecenatge està oberta a Indiegogo fins a principis de maig. Immediatament després s'iniciaran els 4 dies de rodatge. Paüls necessita 5.000 lliures, uns 7.000 euros. La universitat aporta 2.500 lliures i la resta haurà de sortir de la generositat de la ciutadania. El film s'estrenarà el 7 de juliol a Londres i després començarà la promoció, distribució i exhibició pels festivals europeus.